Preparem una mica la gala. Mira, ho tenim aquí, tenim els apunts, eh? Ja tenim els apunts aquí. Ben preparats. Està tot llest. Tot la part tècnica està a punt. Això serà espectacular. A ver al meu fill, que vaya sardana. Mira, aquí estamos con los peques de la Piera para ver la gala. Piera, una y més solidària. I comencem amb ja. It's a new dawn, it's a new day.